anar altra vegada fins a la platja de Tamariu i ens gronxarem amb les onades. Perquè ens conegueu una mica millor. És que és un moment així. Com ho farem? Doncs us presentaré i us diré que hi ha. Nosaltres som el grup Les Anxovetes i a dins del grup trobem a tres anxovetes i a tres seitons. I direu, clar, tres seitons, si n'hi ha dos, hi ha. Dos d'ells són aquí dalt de l'escenari, però un és aquí entre vosaltres fent que això soni així de bonic. Ell és el nostre tècnic de so, és de Girona i és el fantàstic Xavi Salvatella!
Seguim a la vostra dreta, a la nostra esquerra. Com podeu comprovar, tenim el Seitor contrabaixista. A part de ser contrabaixista, fixeu-vos quines llums blaves que surten de sota el pi. Com qui hagués estat aquí una il·luminació... Bueno, és igual. Que és el nostre tècnic de llum. És el nostre tècnic de llum, sí. Ell és de Salt i és el fantàstic Xevi Pirata Pasqual! I per últim dels Seitons, a la vostra esquerra tenim el Seitor guitarrista. Ell és de Vilablareig i és el fantàstic Marcel Torres! Seguirem amb les anxovetes. Comencem amb l'anxoveta que fa les veus agudes i mitges. Ens ho anem repartint depenent de la cançó. Ell és de Cassà de la Selva, barra Girona, i és la fantàstica Marta Pérez! Continuem amb l'anxoveta que fa les veus greus, perquè el seu és molt, molt, molt greu, eh? Molt greu. Tampoc tant. No, tampoc la veu sí, però tampoc tant. No, el meu no és tan greu. Ella és de Llambilles i és la fantàstica Dona Caparós! I per últim, a les veus agudes i mitges, des de Girona, la fantàstica Montse Ferrer Moner! Un barco velero cargado de ron en medio del mar. El barco se hundió, la culpa la tuvo el señor capitán, que se emborrachó. Home, Xevi, ja t'hi val. No siento el barco, no siento el barco. Señor capitán, déjeme subir a izar la bandera del palo más alto de su bergantín, que quiero mirar del palo mayor si en el puerto se halla esperando mi amor. Per al gos i el gat.
que no. Digue'm, Abu Marcel, què vols? Que t'ho daré. Segur que en tens un cantó a l'altre del carrer. Un guent de la set, sulfat i perfum, xarop per la tos. Ui, hores, a Can Tramuntana, eh? Si està tancat, grupa el llum. Dius que ja no existeix. Fil d'en Palomar, botons de sotana de capellà, guàrdia civil. I mitja lliure de cigrons bullits, crema pel cutis i sotal, i un aguinaldo quan arriba Nadal. Sisplau, Marcel, fes com a Can Tramuntana, que demanes i no et diuen mai que no. Digue'm, què vols, Marta? Que t'ho daré. Ja que amb aquest xotis m'ho has demanat també. Un buen de la set, sulfat i perfums, xarop per la tos. Ja no tinc tos. Miracle. Carburo pel llum. Per quins, aquest? Sí. Fil d'en Palomar, botons de sotana de capellà, guàrdia civil, orangades, midó i vernís, i espardenyes per ballar. Ja pas així, el xotis. Està ben vist i comprovat. Tens millor gènere que cap supermercat. Què li passa d'aquesta? Te li dones ara. Flipa els mosquits. Ai, mosquits. I mitja lliure de cigrons bullits. Boníssims. Molt bons. I sotau i un aguinaldo a arribar a Nadal. Sisplau, te la fes com a Can Tramuntana, que demanes i no diuen mai que no. I ara ja faré del nostre tècnic de so. O potser, potser en Jordi ho ha inventat. Ah, potser hi ha algú que vol fer del nostre tècnic de so. On és en Jordi? Allà. Ja que el nostre tècnic de so mai fa la rèplica. La fas tu, Jordi? Vinga, va! Va! Ja que amb aquest xotis m'has demanat tan bé. Fort aplaudiment per en Jordi Forcadell! Porque se fue por el río, fado porque se fue con la sombra. Dicen que fue el te quiero de un marinero, razón de su padecer, que en una noche en los barcos del contrabando pa'l langostino se fue. Y en la sombra del río un disparo sonó. Nació el lamento de esta canción. Y ay, María la portuguesa, desde Ayamonte hasta Faro, se oye ese faro por la taberna.
con la sombra. Fado porque le faltan sus ojos. Fado porque le falta su boca. A Sant Feliu de Llobregat, a la plaça de la Vila. I recordes el nom de la coral o com us digueu? La coral, grup de veneres de la gent gran de Sant Feliu de Llobregat. Ole! Convidades i convidats esteu. Dissabte. Molt bé, doncs com que hem vist que cantàveu tan bé, sobretot aquí davant, hem dit, saps què? Hem de fer un concurs, originals. Qui ha vingut a algun concert nostre? A veure, aixequeu les mans. A part del d'avui. Exacte. Molt poca gent, No pot ser. Em sona una mica aquell sector de les mans en l'aire. Sants? M'equivoco? Sants? Bé, quina memòria, Doncs, us explico com ho farem. Separarem les veus femenines de les veus masculines. No es tracta de cantar millor, es tracta de cantar fort, de donar-ho tot, de que ens escoltin fins a Sant Feliu, va. Sí? Està bé, no? És una bona... Bueno. Com ho farem? Començaran les veus femenines i faran el trosset de... Ara és el moment d'assajar, eh? Ai, que placer! Vosaltres. Sentia jo. Ben fort, vinga. Aquí entrarien les veus masculines i farien... Luego después... Vinga, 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 vinga!
Escolteu, mireu, a cada concert que fem això, dic, abans de començar a fer l'assaig, dic, sabeu qui guanya el 99,9% de les vegades? Avui no ho he dit per estigmatitzar, saps allò? I pam, és que avui s'ha vist clarament. Ho porteu molt malament, eh? És el que val. Molt malament. Què vols dir que n'hi ha menys? No, sobre, no els disculpis tu ara, eh? No els justifiquis pas. Anem a fer una cosa. Ara anem a fer la bona i aquesta la fem de veritat. Venga. Què passa? Que potser no us sabeu la lletra. Sí. Veus masculines? Vosaltres sí, ja ho sé. Però les veus masculines potser no se la saben. Què passa, doncs? No passa res, llenguatge universal de la música. Lo, lo, lo. Superbé, doncs això, qui se la sàpiga amb la lletra i qui no, doncs lo, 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 na, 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 o el que vingui de gust. Sí? Ara tampoc ens flipem, eh? Vull dir, no ens posem originals. A veure, un crit ben fort. Preparades, preparats! Sí! També farem pam, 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 pam. Mira, m'han caigut els diners i tot. Tornem-hi. Preparades, preparats! Sí! Ara, veus, femenines, comencem! Ai, que plaer sentia jo quan entra callant aquel pañuelo y me saludó. Costarà, eh? Costarà, veus masculines! Luego, después... Una massatxeca i tot, tu. Seca ya, Maracalella. Oh.
donzella. Sé que hi ha barcos de vela, sé que hi ha mar a Calella, on les ones van i venen al compàs de la vanera. Però jo mai no he vist el mar. Moltes gràcies, sou molt amables, fins ben aviat. Merci.